El 1915, en plena Guerra Mundial, es va celebrar a Berna la tercera conferència de dones socialistes, on van participar delegades de diversos indrets d'Europa que s'oposaven a la carnisseria en curs. Totes elles formaven part d'un sector dins la Segona Internacional que no es va deixar endur per la deriva bel·licista de bona part de la socialdemocràcia. Una socialdemocràcia que va trair l'internacionalisme proletari en alinear-se amb les respectives burgesies nacionals en pugna. Mentre el proletariat es dessagnava en les trinxeres, Clara Zetkin va idear la següent consigna: guerra a la guerra. Un segle després, amb les enèsimes bombes caient en sòl europeu i mentre a Palestina s'escomet un genocidi televisat, el seu reclam encara interpel·la els revolucionaris d'arreu del món. Declarar la guerra a la guerra no és una consigna pacifista. Zetkin esperonava els treballadors a deixar de matar-se entre ells, sí, però per presentar batalla a l'enemic de classe i a un imperialisme íntimament lligat al capitalisme i les seves crisis. De fet, la guerra no suposa un accés aberrant pel capital, n'és part indestriable des que arribés al món regalimant sang i brutícia per tots els poros. Transformar la guerra imperialista en una guerra contra la pròpia burgesia, per tant, és l'única postura coherent a favor de la pau. Com va deixar escrit Rosa Luxemburg, la gran revolucionària assassinada en mans de la socialdemocràcia precisament per oposar-se a la guerra, lluitar contra l'imperialisme és al mateix temps la lluita del proletariat pel poder polític. Treballar per la pau és, doncs, treballar pel socialisme. Qui vol el fi ha de voler els mitjans. En l'ocàs de la Segona Internacional, l'oposició a la guerra va delimitar els camps entre el comunisme revolucionari i l'oportunisme reformista, destapat en últim terme com a imperialisme d'esquerres. En la conjuntura bèl·lica actual, la línia de demarcació es repeteix. L'esquerra del capital compra la seva integració votant a favor dels governs de la guerra i dels pressupostos que la fan possible, tacant-se així les mans de sang. En aquest nou programa aterrarem el fenomen de la guerra i de l'imperialisme al nostre present. On s'emmarquen els conflictes militars d'Ucraïna, el Sahel o Palestina? Quin vincle existeix entre la crisi capitalista i la possibilitat d'una tercera guerra mundial? Continua vigent la designació per part de Mao dels Estats Units com un tigre de paper, d'aparença feroç però fràgil per dins? Ara que la Xina s'ha fet el seu lloc a l'Olimp geopolític i amenaça la seva hegemonia, quant de tigre i quant de paper manté l'imperialisme yanqui? Què ens depara la creixent multipolaritat del món? I per últim, però no menys important, quin paper han de jugar els comunistes davant l'increment de les tensions imperialistes? Tractarem de donar resposta a aquesta pregunta combinant dues certeses. En primer lloc, la guerra no és un fenomen llunyà. Com a proletariat europeu estem subordinats al bloc atlantista i, per tant, immersos en el conflicte. En segon lloc, la proclama de les dones socialistes a Berna manté plena vigència. Guerra a la guerra. Guerra a la pròpia burgesia. L'enemic és a casa. Comencem. ...72 días, José Castillo, 1-1, primero. Estados Unidos, de alguna manera, cuando terminó la Guerra Fría, se las prometía de alguna manera muy feliz. Hay grandes documentos hechos por los estrategas de Estado de Estados Unidos cuando gobernaba George Bush, que hablaban de que los 2000 iban a ser el siglo americano, el gran siglo dominado por Estados Unidos, pero sin embargo lo que hemos visto que pese a que cayese el gran bloque antagónico a lo que era el mundo liberal capitalista, el bloque soviético, lo que se vivió es un cierre en falso de la Guerra Fría, con muchos conflictos geopolíticos que, porque triunfase el capitalismo a nivel, digamos, sistémico, que ya de hecho lo hacía en la época de la Guerra Fría, no se cerró no se cerraron muchos de los conflictos geopolíticos que quedaron latentes en suspenso. No se resolvió cuál iba a ser el papel geopolítico de Rusia,
cosa que ha resucitado hoy en día de nuevo. No se cerró qué iba a pasar si China se convertía en una potencia capitalista capaz de superar al hegemón dominante que era Estados Unidos. No se cerraron los conflictos de Oriente Medio, no se cerró de una manera clarísima el conflicto Israel-Palestino, donde la ocupación siguió y no se le dio una solución con el fin de la Guerra Fría. No se solucionó el papel que juega Irán en la región Oriente Medio como gran rival geopolítico en la región a los intereses del bloque atlantista o de la OTAN. Por lo tanto, todo ese cierre en falso de conflictos està ressuscitant hoy en dia. El declivi hegemònic, com es coneix, dels Estats Units, per una part podem establir que la crisi dels anys 70, del segle XX, la crisi del petroli, la fi del patró or, l'inici del procés de financerització de l'economia, va demostrar que el capitalisme dels Estats Units ja no podia reproduir i ampliar el capital de la mateixa manera que abans, almenys amb les mateixes eines que havia fet servir al llarg de les dècades precedents. Aleshores, aquestes dificultats que són intrínseques a un model de producció i reproducció capitalista tenen a veure, òbviament, en les contradiccions que pateix els Estats Units com a potència hegemònica y qualsevol país capitalista, ¿no? Que tenemos una clara recomposición de la hegemonía a nivel mundial, es decir, la hegemonía geopolítica está girando hacia el polo chino, hacia el polo de Asia-Pacífico, liderado por China, obviamente, ya de una manera clara, tanto en el plano económico, pero también en el plano militar, donde China ya tiene planes militares para intentar superar en capacidades estratègico-militares a la gran potència imperialista imperante hasta hoy en día, Estados Unidos. En els últims anys, cada cop més, hi ha un consens que parla de com la Xina, no? Fa anys potser era el Japó, però en els últims anys, com la Xina està anant al capdavant d'aquesta disputa tecnològica que també té a veure amb el desenvolupament de la intel·ligència artificial, tot i que encara els Estats Units en aquest terreny està al capdavant, però un element molt important és el tema dels recursos i està lligat amb el tema també de l'energia, de la transició cap a unes energies més ecològiques que, no obstant, tot i que no sempre s'apunta aquest fet, tenen la paradoxa de que també algunes d'elles es basen en l'ús, en l'explotació de recursos que poden ser minerals, que són minvants i que estan en disputa per part de les diferents potències, singularment els Estats Units i la Xina, que en els últims anys ha fet un procés d'expansió i de presència en molts països del sud global, sigui de l'Àfrica, sigui de l'Amèrica Llatina, on també s'ha posicionat disputant mercats. Es que el capitalismo chino, quiera Estados Unidos, quiera el capitalismo occidental, quiera o no, de alguna manera ha revivido o ha resurgido o es una gran potencia hoy en día gracias al capitalismo occidental. Hemos de pensar que durante toda la década de los 80, 90, China le fue extremadamente funcional al capitalismo occidental. Se deslocalizaron fábricas occidentales para aprovechar la fuerza de trabajo barata china. China es el gran comprador de deuda estadounidense por el que Estados Unidos, entre otras cosas, se puede permitir financiar su inmenso presupuesto armamentístico y de defensa. Por lo tanto, de alguna manera, no hemos de pensar que en las relaciones capitalistas hay rivales totalmente antagonistas, porque de alguna manera China y Estados Unidos, aunque hoy en día estén llegando a una postura de confrontación, en un principio, en el ascenso a lo que hoy en día es China, se han ido complementando. El gran paradigma hoy en día a resolver es si se va a poder evitar lo que en geopolítica se llama la trampa de Tucídides. Es decir, cuando una potencia hegemónica está en declive y otra en ascenso, es una teoría en geopolítica que esas dos potencias están llamadas a una guerra en la que por esa guerra a mayor o menor escala, de alguna manera, se reordenarían las relaciones geoeconómicas y geopolíticas globales y el que salga ganador, de alguna manera, abriría el nuevo ciclo geoeconómico, geopolítico mundial.
La reacció de l'hegemó front al nou món emergent és fonamentalment intentar frenar-ho. Després, agrair-lo econòmicament de tot tipus de formes i procediments per a impedir el seu accés a tecnologia de punta, fonamentalment. I després, en últim cas, convertir els rivals econòmics en enemics militars. Estem davant d'una guerra total en la que ja hem començat, la guerra total permanent, en la que probablement està planificada per a 2 o 3 dècades. Això significa que bona part de la vida que queda a la majoria de les persones avui viuran en guerra, ja estem en guerra. L'estat espanyol no ha parat d'enviar armes i militars a uns llocs i a altres, enfortint cada vegada més la seva presència en els punts claus on els Estats Units decidís que hem d'anar. Aleshores, això significa també que aquesta guerra total o guerra permanent té moltes batalles. La d'Ucraïna és una, la de Palestina, que acaba de saltar, és una altra, però ben possiblement pot esclatar en qualsevol altre moment. En tota la panxa blanda de Rússia, tota la seva connexió amb Àsia central i occidental i sobretot la transcaucásica. Lo que tenemos hoy en día, por describirlo brevemente, es que Rusia es un actor militar que arrastra sus capacidades militares de lo que fue en la época de la Guerra Fría con la Rusia soviética, pero lo que tenemos es luego que económicamente, en lo que es economía, digamos, capitalista puntera, no juega un papel muy importante, pero es la gran reserva de recursos naturales y gasísticos de Europa. Siempre lo ha necesitado para que el capitalismo europeo funcione. Rusia era como su pila, quien le daba la energía a Europa. Hoy en día eso está cambiando. Entonces, en Estados Unidos ha visto que la mejor manera de aislar tanto a Rusia como a China, porque en Ucrania lo que está en juego realmente para Estados Unidos no es una guerra tan directa con Rusia. A Estados Unidos lo que le interesa es aislar a Europa de China. ¿Cómo lo hace? China apoya a Rusia, por lo tanto, en Europa tiene que aislar sus relaciones económicas, militares y comerciales y energéticas, tanto con Rusia, pero también con China. Entonces lo que tenemos es que la guerra de Ucrania va de una guerra entre Rusia y Ucrania, sí, pero realmente lo que está en juego, o donde tienen el ojo puesto los grandes estrategas geopolíticos estadounidenses, es en aislar a China. Al mateix temps està obligant als subordinats europeus, en aquest cas, a seguir les seves polítiques agressives econòmiques, financeres, diplomàtiques, militars, contra el món emergent. Aleshores, a partir d'ahí, està causant un verdader dany als propis subordinats dins de l'imperi occidental en l'actualitat. Com és molt, molt concret, el cas d'Europa lo exemplifica claríssimament en tot el seguiment de l'agressió tant econòmica com política militar contra Rússia. Una posició de sotmetiment absolut als dictats no ja de l'OTAN, sinó dels Estats Units, que és qui mana l'OTAN. I això ha estat molt clar, no?, en la substitució de la compra del gas rus per la compra del gas dels Estats Units, amb el forçament a Alemanya per tal que deixés de tirar endavant el Nord Stream 2. Aquesta pertinença a l'OTAN no és només que es demani una adscripció i una fidelitat en termes militars, sinó també és un alineament en termes econòmics a un atlantisme que reforça els interessos dels Estats Units i que va en detriment de la sobirania europea i de totes les teories que al llarg dels últims anys, sobretot dècades, des de l'inici teòricament de la Unió Europea, tractaven de col·locar la Unió Europea en un lloc diferent d'aquell que tenia els Estats Units, o que tractaven de posar l'accent en els seus interessos diferenciats dels interessos de la potència hegemònica. Creo que hoy en día los bloques geopolíticos están luchando por el dominio de las relaciones sociales capitalistas a escala mundial, por ver quién las domina, pero no
por intentar destruir estas relaciones sociales capitalistas que son las que llevan inevitablemente a la guerra. O sigui, el capitalisme és guerra. És una guerra de classes, en primer lloc, i després és una guerra imperialista per control de mercats, de recursos i de més. No? També per control d'influència, per control de ments, no? en la lògica de la guerra psicològica. És a dir, aquesta concepció de la guerra com a anormalitat jo la deixaria de banda. Jo crec que precisament la guerra es una normalidad. ¿Y por qué la guerra es o va casado con las relaciones sociales capitalistas? Porque hablamos de que el capitalismo es un sistema naturalmente o intrínsecamente contradictorio. Al igual que decimos que las crisis económicas necesariamente cíclicas en el capitalismo sanean de alguna manera el capitalismo y le permiten abrir nuevos ciclos acumulativos, destruyendo capital desvalorizado, cambiando de zonas geográficas donde se hace la producción, dejando las viejas zonas productivas por unas nuevas donde el capitalismo encuentra nuevos nichos de inversión. La guerra lo que hace es, estas contradicciones del capitalismo las acelera y de alguna manera acelera su solución. Si decimos la crisis es una manera de destrucción de capital para que se abra un nuevo ciclo capitalista. La guerra lo que hace esto es facilitarlo, porque la guerra es la mayor destrucción a gran escala que podemos encontrar tanto de capital como de fuerza de trabajo. La Segunda Guerra Mundial sin duda lo que soluciona es en la crisis de 1929. No es el New Deal de Roosevelt en los años 30 quien da la gran salida económica a la crisis del gran crack del 29, sino que es la Segunda Guerra Mundial. Por eso se le llama los años dorados del capitalismo justamente a los años posteriores a la Segunda Guerra Mundial, porque toda esa reconstrucción que había que hacer tras la destrucción bélica la llevó a cabo principalmente el capital estadounidense, que es el que salió como el gran capital hegemónico a nivel mundial. La crisi del capital ha arribat a la seva fase bèl·lica total. Tal és la dimensió de la crisi, tal és la dificultat en la reproducció ampliada de capital, més és la necessitat d'apropiar-se de la riquesa que va quedar en el món, riquesa social col·lectiva construïda en les pròpies societats, el que s'anomena normalment privatitzacions d'allò que era comú o públic fins a aquests moments, ve dels recursos i de les fonts d'energia que van quedar en el planeta. Tenint en consideració el funcionament precisament del capitalisme, el que podem esperar és que les tensions no s'apaveguin, no? Que les tensions entre diferents classes dominants per la disputa de recursos continuïn i, de fet, es tornin cada cop més agudes perquè estem parlant de recursos que són minvants. Estem parlant de recursos, a més, fonamentals pel funcionament del capitalisme i per determinar, sobretot, qui serà l'hegemon del demà i qui continua sent l'hegemon d'avui. I la batalla ideològica, el control del relat que fins ara tenia l'hegemó als Estats Units a escala planetària, comença a desmoronar-se també precisament en la batalla que han iniciat en Palestina. Un pot contemplar com tot el món en general està pendent del desenvolupament d'aquestes batalles, tant la d'Ucraïna, que ja apareix ja definitivament perduda per a l'OTAN i per l'eix anglosaxó, i per tant tenen que redoblar els seus esforços en la erupció d'altres batalles que intenten tindre una dimensió cada vegada més efectiva contra aquest món emergent. Aleshores, aquí estan veient el món sencer, la brutalitat a la que són capaços d'arribar. Els europeus començaran a veure què les va costar tot això en termes de destrucció de l'economia social, de les xarxes socials bàsiques, dels recursos d'això que havien anomenat a la meitat del segle XX l'estat del benestar. Quan tot això vaya demolent-se cada vegada més ràpid i contundentment, aleshores la dominació
que fins ara havien exercit aquesta hegemonia serà més clara, més patent, més evident. De alguna manera mucha gente se sobrecoge viendo las imágenes de los bombardeos en Gaza, pero siempre desde Europa tenemos a tender una exterioridad de, bueno, eso está pasando ahí, pero eso no va a pasar aquí. No. Y eso, lo que pasa en Gaza es que es el mejor escenario donde vemos a lo que nos podemos encaminar. O sea, la barbarie de Gaza responde a una coyuntura muy específica de lo que es el Estado de Israel, pero es a la barbarie a la que nos podemos encaminar. Lo que vemos hoy en Gaza en la televisión es lo que, si no desde hoy nos organizamos para frenar, vamos a tener a escala mundial. Un cop escoltat els nostres experts, és moment d'aterrar en clau política i emancipatòria les anàlisis sobre l'imperialisme i la guerra. Per aquest objectiu comptem amb l'Armand, militant socialista i part de la tercera generació en diàspora de Palestina, i amb la Pili, militant socialista també i membre del Sindicat d'Habitatge de Mataró, que ha tingut un paper destacable en les mobilitzacions en contra de la guerra a la ciutat. Benvinguts els dos a 72 dies. Gràcies. Comencem amb una primera pregunta que demano que respongueu de forma breu. Cap on hem d'esperar que ens portin les creixents tensions imperialistes? La nostra lectura és que això va més. Les creixents tensions imperialistes, geopolítiques, bèl·liques i tots els fenòmens associats, com grans onades migratòries o augment de la crisi ecosocial, van a més, en base a molts factors, però principalment perquè per una banda s'està donant una multipolaritat d'agents capitalistes al món, el qual vol dir que els Estats Units està perdent la seva hegemonia i no la cedirà pacíficament, plantarà batalla, i per una altra banda perquè la guerra és un fenomen indestriable del capitalisme. Així que la nostra lectura és que això és com una bola de neu que va més i que per tant com a comunistes tenim l'obligació i és crucial que siguem capaços de fer les nostres pròpies lectures independents, contínuament actualitzades per saber com ens hem de situar i estar alertes i preparats contínuament per anar generant la nostra pròpia força, que ara mateix és marginal però que en qualsevol moment pot deixar de ser-ho. Sí, jo diria una mica estirant del fil del que comentes, Pili, que la guerra és indestriable en la mesura en què el capitalisme és irreformable, no? Això vol dir que cap canvi de govern, cap govern progressista ni les invocacions als drets internacionals podran frenar l'auge bel·licista al que estem assistint i que jo crec que caracteritzarà el segle XXI. És a dir, la guerra, com dèiem, es troba inscrita en la naturalesa del capitalisme, ha estat així històricament des de la pròpia fundació d'aquest mode de producció capitalista, a l'hora, sobretot, d'assegurar l'expansionisme territorial, imposar aquest mode de producció a escala global i en un moment d'agudització de la crisi del capital, la guerra reapareix com un instrument imprescindible a l'hora d'assegurar les condicions pel manteniment de l'ordre d'explotació capitalista a nivell global. Això ho veiem sobretot amb la intensificació que s'està donant pel que fa a la tendència a la competència entre capitals, que té una traducció política en la competència entre els blocs geopolítics per la pugna respecte dels recursos energètics, de les matèries primes, etc. Tot i aquesta vinculació intrínseca que esmentaves entre el capitalisme i la guerra, en les darreres setmanes el govern espanyol, per exemple, ha fet tot un seguit de declaracions que, semblava que demanava contenció a l'estat d'Israel pel que fa al conflicte a Palestina, no? És a dir, com podem entendre aquesta retòrica per part d'un estat capitalista com és l'estat espanyol? Clar, no, però és que això que dius, Vilches, per mi és únicament de cara a la galeria. O sigui, l'estat espanyol està completament alineat amb la política bel·licista de la OTAN. I això és una cosa molt important des de la que hem de partir i entendre que la classe treballadora dels estats membres de la OTAN, com és l'estat espanyol, formem part d'un bloc, que és el bloc de la OTAN, el bloc comandat per Estats Units i per tant som, d'alguna manera, força auxiliar dels interessos dels yanquis. I això que et deia, que en el cas de l'estat espanyol hi ha moltíssims exemples que demostren aquesta alineació bel·licista, no? Per exemple, en el cas d'Ucraïna,
en cap moment han posat en dubte el discurs hegemònic de que calia defensar el territori ucraïnès de la invasió russa. En cap moment, evidentment, han explicat les causes del conflicte ni han posat en dubte la dinàmica expansionista de la pròpia OTAN, i després en fets més concrets o objectius, des del moment 1, Espanya ha estat dels 20 països que més armament i més diners han enviat a la guerra d'Ucraïna, des de municions, tancs, tiragranades, ametralladores, una llista llarguíssima d'armament que han estat enviant, a més d'haver estat donant formació a l'exèrcit ucraïnès. I en el cas de Palestina, que comentaves, sí que és veritat que hi ha hagut una retòrica més pacifista o més progre, però que ha estat totalment de cara a la galeria, perquè després, a nivell de dades, també ho veiem, no? Que ha destinat, ho tenia per aquí, en els últims 20 anys ha destinat més de 100 milions d'euros en equipament militar per la guerra amb el poble palestí. I per altra banda, el govern d'Israel també ha estat donant formació militar als cossos de seguretat de l'estat espanyol. De fet, el cap general d'informació dels Mossos, en Carles Hernández, es va formar a Israel directament. Vull dir que aquest és el panorama en fets més objectius. I en Catalunya passa exactament el mateix. Els espais convergents han tingut un excel·lent vincle amb l'estat sionista d'Israel, fins i tot emmirallant-se en el projecte sionista per la retòrica i la construcció del projecte nacionalista català. Sí, jo una mica retornant al que comentàvem, del paper de la socialdemocràcia, aquest estat espanyol, aquest govern més progressista de la història, que en determinats moments està fent pronunciaments simbòlics de cara a la galeria, de cara al seu electorat, mentre al mateix moment està aprovant uns pressupostos aquest 2023 en inversió en despesa militar d'uns 27.000 milions d'euros, per exemple. Això contrasta directament o contradiu tot aquest rentat de cara que pretén fer a través de pronunciaments o d'invocacions genèriques, simbòliques. I d'alguna manera això no és un fet aïllat de l'estat espanyol, sinó que s'inscriu en una dinàmica general de la que participa el conjunt dels estats europeus membres de la OTAN, en què s'està donant un procés de rearmament. Jo crec que això augura, per dir-ho així, que venen temps difícils, que els estats europeus s'estan preparant per intervenir en guerres de gran abast, i tothom sap que qui posa els morts històricament ha sigut sempre el proletariat. I per tant ens hem de preparar nosaltres també a l'hora de poder analitzar de quina manera poder fer front o d'alguna manera poder aportar en impedir que això passi. Un element important en tota guerra és la política interna dels països en pugna. Quins efectes està tenint en la política interna el context actual de les guerres en curs, en particular dels estats europeus o del bloc occidental? O sigui, això que dius, per remarcar-ho, que tot el que estàvem parlant fins ara té a veure amb la política externa, però que tots els estats membres de la OTAN, a l'estar alineats amb la política de guerra, tenen repercussions internes als propis països, o sigui, de tancament de files, sobretot, o sigui, tancament de files, de compactament, per preparar-se per aquesta guerra, com estava dient l'Armand. En aquest sentit, hi ha molts exemples, però per començar és evident que ara mateix a Europa no pot existir una força política que pretengui governar que no passi per l'ARU o que no desentoni del mandat de la OTAN. A la dreta i a l'esquerra dels governs i qualsevol força que pretengui governar. Un exemple curiós és el de la mandatària italiana actual, Giorgia Meloni, que ha fet un gir de 180 graus en el seu discurs. Fa res, defensava la figura de Putin i tenia tota aquesta retòrica, i ara és la defensora número 1 dels Estats Units, ha fet un tancament de files amb la Unió Europea i ha canviat tota aquesta retòrica.
poso l'exemple de l'extrema dreta, però podríem posar exemples de forces més a les esquerres d'aquests estats, no? Com digue-li Syriza o Podemos, Sumar, que han fet papers molt mediocres també i d'haver de regular els seus discursos per poder estar pròxims als governs dels estats. I això també es dona en tota la part més mediàtica, no? Hi ha censura i supressió de les llibertats d'expressió en qualsevol discurs que desentoni també del que ha de ser l'hegemònic. Un exemple claríssim és del periodista basc Pablo González, que porta més d'un any i mig tancat en una presó polonesa, acusat de ser un espia prorus sense cap mena de prova, i no hi ha mitjans hegemònics que estiguin massa interessats en reivindicar això. O també és claríssim quan els mitjans estatals russos estan censurats a Europa. I a més a això sumem-li una propaganda de guerra contínua, no? com per generar aquest sentit comú propici a la guerra. Sí, jo crec que de fet aquest clima de propaganda de guerra que comentes, no? Que jo crec que opera com la justificació ideològica de la necessitat de la guerra, sobretot a escala europea, a escala occidental, és el caldo de cultiu que els governs europeus també necessiten a l'hora de poder implementar les mesures necessàries de contenció de l'ordre públic a nivell intern, no, diguéssim, i això ho veiem amb una escalada de la criminalització de la protesta, de la persecució de totes aquelles formes d'expressió dissonant, com deia la Pili, i crec que és molt il·lustratiu tot el que ha estat passant aquests últims mesos amb les demostracions de solidaritat amb Palestina, quan estan d'alguna manera de forma sistemàtica imposant mesures repressives i de control i contenció d'aquestes mostres de solidaritat. I això ho hem vist a Alemanya, per exemple, amb la prohibició de Samidun, aquest col·lectiu de suport als presos polítics palestins, que ha estat il·legalitzat. Al cap de pocs dies s'han donat redades i registres als domicilis de les militants d'aquest col·lectiu, o també ho hem vist aquí a casa nostra, a Barcelona, no? Fa un mes, amb la detenció de dues militants per haver participat d'una acció de suport a Palestina. Llavors jo crec que queda molt clar, i que cada cop anirà més, la necessitat dels governs europeus d'atacar les condicions de possibilitat pel que fa a l'organització política en clau antagonista, diguéssim. És a dir, s'està donant un atac als drets i llibertats polítiques del conjunt del proletariat precisament per poder legitimar d'alguna manera l'estratègia prevista per part de la Unió Europea i la OTAN a l'hora de mantenir i escalar aquests conflictes a escala internacional. Molt bé, doncs ara és moment de pensar en clau d'intervenció política totes aquestes qüestions que estàveu comentant ara. És cert que el fenomen de la guerra i l'imperialisme, diguem-ne, es porta debatent en el si del moviment socialista d'ençà des de la Segona Internacional, no? De fet, va ser la Segona Internacional on es va delimitar el camp entre el comunisme revolucionari i el reformisme, revisionisme, que en última instància es va destapar com el tonto útil de l'imperialisme, la seva pota esquerra. En successius congressos de la Segona Internacional es van fer declaracions en contra de la guerra, però quan va arribar el moment culminant, que va ser l'esclat de la Primera Guerra Mundial, bona part de la socialdemocràcia el que va fer és alinear-se amb les seves respectives burgesies nacionals per defensar la mare pàtria. Per tant, totes aquestes declaracions van quedar en paper mullat. És cert, però, que va quedar un romanent, un sector minoritari de la Segona Internacional, que va seguir mantenint els principis del internacionalisme proletari, que després, de fet, és el germen de la Tercera Internacional i del cicle revolucionari que va començar amb la Revolució Russa. La pregunta a plantejar-nos ara és quina és la situació actual de l'internacionalisme proletari a casa nostra i quines són les tasques que se'n deriven avui en dia. Clar, com apliquem aquests debats al context català? Jo entenc que un punt de partida en aquest sentit és que no ens podem mostrar equidistants o externs a tot aquest conflicte. O sigui, nosaltres com a comunistes tenim el deure de plantar aferrissada batalla al nostre propi bloc, a les èlits, a les burgesies dominants del nostre bloc,
I això es fa principalment estant atents i enxamplant aquelles fractures polítiques que es puguin anar donant internament i en aquest sentit la multipolaritat aquesta de la que hem anat parlant és una oportunitat, sobretot també per les friccions que es puguin donar dins del nostre propi bloc entre la Unió Europea i la OTAN, per exemple, i reprenent aquests debats històrics i aprenent que si ens fixem, dos de les grans onades revolucionàries, la bolxevic i també la de la Comuna de París, al final es van articular justament després de guerres imperialistes a nivell mundial. Llavors hem d'aprendre i veure de com transformem aquestes guerres capitalistes en guerres revolucionàries. Clar, i en aquest sentit ens hem de plantejar molt fortament quines són les nostres aliances. Ens volem aliar amb unes forces socialdemòcrates com PSOE-Sumar, que al final basen tot el seu projecte de pau social en un projecte que està totalment alineat amb el bloc atlantista i, per tant, la política de guerra. No, la veritat és que no ens volem alinear amb això, o ens volem alinear amb forces com Junts, o els convergents, que al final defensen una sèrie de reivindicacions en llibertats nacionals a costa d'estar alineats amb el projecte sionista i de massacre del poble palestí. Tampoc volem això. Nosaltres tenim claríssim que no volem millorar les nostres condicions de vida o les nostres llibertats a costa dels proletaris arreu del món. Llavors, les aliances que hem de plantejar són justament amb aquest proletariat internacional i això es pot aplicar també dins de les nostres pròpies fronteres, aliant-nos amb el proletariat migrant que al final és també víctima de tot aquest sistema, en tant que no són ni tan sols reconeguts com a ciutadans de ple dret, a l'estat espanyol, per exemple. Proletariat migrant magrebí, àrab, musulmà, ara molt sota atac o sota el punt de mira de l'extrema dreta i justament aprofitant tota l'excusa de la guerra. Aleshores, jo crec que hem de tenir una política d'aliances molt, molt clara en aquest sentit. Jo afegiria també que quan parlem de quina intervenció que ens toca fer ara, crec que hi ha una distància insalvable entre allò que podem fer ara i allò que desitjaríem. Per exemple, en la conjuntura de genocidi actual a Palestina, el sentit comú, el que voldríem és poder aturar aquesta massacre. No tenim aquestes condicions, és a dir, crec que hem d'assumir la posició de feblesa de la que partim, bàsicament perquè no tenim un mitjà, diguéssim, organitzatiu per la nostra classe que pugui d'alguna manera erigir-se com a poder polític per plantar cara a aquestes dinàmiques de la guerra imperialista. És a dir, la classe treballadora, el moviment comunista internacional s'ha vist històricament desfet, derrotat, i per tant partim d'una posició, com deia, de total debilitat i d'indefensió per part de la classe a l'hora de poder actuar en contra de la guerra. Per tant, una mica el que es comentava, crec que la primera tasca que hauríem d'assumir com a comunistes al centre imperialista té a veure amb desestabilitzar els governs de la guerra, els nostres propis governs que històricament i també actualment representen, per dir-ho així, els màxims causants i representants de la misèria i la destrucció de poblacions senceres i de països sencers. Davant d'aquesta absència d'una fórmula organitzativa per la defensa de les condicions de la nostra classe, per la possibilitat de la superació de la guerra, el que primer hauríem de fer és generar tota mena de processos que vagin en la línia de recomposar políticament el poder polític de la nostra classe i, per tant, utilitzar aquesta conjuntura en la que ens trobem per anar reconstruint aquest subjecte polític del proletariat internacional, és a dir, començar a bastir les condicions de possibilitat per a la creació de grans organitzacions i de grans partits comunistes de masses que d'alguna manera ens ajuntin en els interessos del proletariat internacional. Crec que hi ha traduccions que podríem entomar de forma molt immediata, que tenen a veure amb com aprofitem tot aquest cultiu que s'està generant,
aquest sentiment d'injustícia davant de la barbàrie i del terror de la guerra que imprimeix el sistema capitalista en la nostra època, i crec que hi ha hagut intents molt admirables i importants de ressaltar per part d'organitzacions internacionalistes, de col·lectius pro-palestins que estan dedicant esforços ingents a no normalitzar aquest genocidi i, per tant, a cridar d'alguna manera a la mobilització, al suport, etc. Allà estem les comunistes, allà seguirem estant, però jo crec que també cal tenir en compte que tots aquests cicles de mobilitzacions tenen els seus límits. I com a comunistes hem de tenir clar que la nostra tasca en aquest moment ha de passar per esclarir quines són les causes de tots aquests esdeveniments. És a dir, no podem, com dèiem, caure en el parany dels discursos socialdemòcrates d'assumir la retòrica del pacifisme en abstracte, quan, com hem comentat, la pau és irrealitzable en el capitalisme, sinó que el que hem de fer és obrir debats pel que fa a les perspectives a llarg termini, pel que fa a la tasca internacionalista, i en aquest sentit crec que hi ha una qüestió, un debat que està sorgint últimament també a l'interior dels col·lectius pro-palestins que tenen a veure amb a on ens porta l'esterilitat d'aquesta forma d'internacionalisme que s'ha sobretot desenvolupat en les últimes dècades, que té molt més a veure amb la imposició del paradigma socialdemòcrata, de la ONGització de tota aquesta tasca internacionalista, o en les derives pel que fa, per exemple, a la qüestió de la cooperació internacional, que tanta gràcia li fa a la socialdemocràcia, però que en cap cas té a veure amb possibilitar els passos per generar els llaços entre el proletariat internacional, sobretot si ho comparem amb moments històrics en què havien vestit realment el poder de la classe organitzada de forma global. En aquest sentit, jo crec que hem de començar a desplaçar tots aquells elements socialdemòcrates, reformistes, que de fet s'erigeixen en aquests moments com els portadors legítims i oficialistes de la causa palestina, per exemple, quan en canvi hi ha moltíssimes altres organitzacions que d'alguna manera s'estan preguntant o estan intentant d'alguna manera posar sobre la taula certs debats estratègics històrics que jo crec que sí que contribuirien, per exemple, en determinar quina és la tasca a desenvolupar, sobretot a l'hora de rellançar la via revolucionària de l'internacionalisme proletari. Clar, i altres tasques, no? Així com més concretes que es podrien començar a aplicar, per una banda, el tema de generar mitjans de comunicació propis, no? Com per sortir de tota aquesta propaganda de guerra sionista, imperialista a la que estem sotmesos, i generar, no? Com aquests mitjans que parteixin d'aquest principi d'independència política. I per una altra banda també una altra tasca a desenvolupar és la pressió concreta en els centres de treball, els engranatges logístics al final, no? I econòmics de la guerra, que són tots aquests centres de treball que estan vinculats al transport, als ports, la indústria en general de material armamentístic. I en aquest sentit, doncs, és un exemple dels companys de la CGT, de la secció de Navantia, Ferrol, que no només han denunciat que hi ha dos fregates espanyoles que ara mateix, malgrat el govern ha donat una altra versió per mitjans, ara estan formant part de l'armada dels Estats Units que està atacant el poble palestí. No només això, sinó que han anunciat mobilitzacions i accions perquè diuen que les fregates que ells estan construint no serviran per anar a massacrar el poble palestí. Per mi això és un exemple valuosíssim i que dona pistes també de per on hem de tirar. Molt bé, per acabar, digueu-me cadascú de vosaltres de forma molt breu una idea que vulgueu destacar de les vostres intervencions que cregueu que l'espectador s'ha de quedar amb ella. Comencem per tu, Armand. Jo diria que hem d'entomar amb urgència la responsabilitat que ens pertoca a l'hora de desenvolupar la tasca comunista des del centre imperialista. És a dir, mentre a Palestina, per exemple, ara mateix es disposen a morir per la llibertat, seria vergonyós per part nostra seguir deambulant pels camins de la desorientació estratègica. Crec que hem de dedicar tots els nostres esforços a bastir el procés socialista com a única garantia per l'emancipació efectiva del conjunt de la humanitat.
I jo crec que com a comunistes hem de també tenir més present que mai la frase aquesta que utilitzava Engels, de que un poble que oprimeix a un altre està forjant les seves pròpies cadenes i que, per tant, que avui estiguin prohibint les banderes palestines és aplanar el terreny perquè demà ens prohibeixin les banderes roges. Moltíssimes gràcies, Pili i Armand, per haver participat de 72 dies. Fins la propera. Gràcies. Durant el seu exili del nazisme, Bertolt Brecht va escriure Mar, coratge i els seus fills, una peça imprescindible del teatre crític amb la guerra del segle XX. En una de les últimes escenes, Catalina, la filla muda de Mar, coratge, passa la nit retinguda a un mas per l'exèrcit atacant, que es disposa a abordar una vila propera amb els primers rajos de sol. Mentre la resta d'hostatges, resignats, resen i es lamenten pel seu destí, Catalina s'escapoleix silenciosament a la teulada i comença a tocar amb estrèpit un tambor per alertar dels perills als vilatans. Quan els soldats, perquè deixi de fer soroll, l'ofereixen salvar la vida de la seva mare, Catalina continua tocant. Quan l'amenacen amb destrossar les seves darreres pertinences, Catalina toca encara més fort. Finalment, els soldats disparen i Catalina cau morta del terrat quan tot just de la vila arriba el so d'unes campanes repicant. Els sentinelles han escoltat l'avís i el poble, mig adormit, prepara la defensa. L'acció heroica de Catalina, imaginada per Brecht, plasma la tasca dels comunistes davant la catàstrofe en marxa. Sobreposant-nos a la impotència muda i a la descarada inferioritat, no es tracta de fer de profetes de l'apocalipsi, sinó de tronar amb convenciment una explicació de la guerra que n'assenyali les causes, així com bastir el Partit Comunista Internacional, l'únic refugi antiaeri on hi cap tota la humanitat. En aquest cas, el nostre tambor ha de contrarrestar les trompetes de Jericó, impedint l'avenç de la massacre i marcant el compàs de la disjuntiva històrica dels nostres temps. Socialisme o barbàrie. Acabem aquí. Tornarem abans de 72 dies si cap contratemps ens faci més útils d'altres maneres. Fins aviat.